uns minutets perquè els nostres cantants es posin a to. Hem vingut d'Europa i ara estem a casa nostra. I què passa a casa nostra? Doncs a casa nostra, també el cabaret va tindre una repercussió formidable. Era tan popular, sobretot el paral·lel. El paral·lel era l'avinguda, que en aquell moment no era avinguda, però era el carrer que hi havia tots els teatres, tots els cafès concert, o gairebé tots, i era la gran artèria paral·lel, nou de la Rambla, tota la zona aquella. Aquí a Barcelona va haver una cosa que va afavorir molt el creixement dels cabarets, que va ser que hi havia la Primera Guerra Mundial. Com que Espanya es va declarar neutral, Barcelona ho va aprofitar i va començar a fabricar i feia els uniformes per les tropes aliades. Aleshores, a part de fer els uniformes, també feia els armaments. Això va ser una entrada de diners, com us podeu imaginar, bestial. Tothom, totes les classes, va afectar a totes les classes, de dalt a baix. Però també hi havia molts problemes socials, igual que la primària aquella que us he explicat al principi. Aquests problemes socials també es reflectien en les cançons i en les lletres que es cantaven en els cabarets. Té una peculiar característica el cabaret d'aquí nostre, i és que tenia un gènere que era el couplet. El couplet tant utilitzava música de jazz, com música de foxtrot, com música de tango, com qualsevol tipus de música, i adaptava les lletres i les cançons al moment social que s'estava vivint. Un dels primers cabarets que es va fer, fixeu-vos bé, el 1886. Just feia 5 anys des del primer cabaret que s'havia fet a París, els d'Alemanya del 1901. Per tant, aquí vam començar molt aviat, amb moltes ganes, amb molt d'ímpet. Som hereus del cabaret francès, per les coreografies i per totes les coses. Però el primer que va ser com a cabaret va funcionar l'Eden Concert i estava situat al carrer Nou de la Rambla. Sembla ser que era un local d'un luxe, allò que se'n diu asiàtic. I a més s'hi jugava. I s'hi jugava, però molt i molt fort. Després hi ha un altre cabaret que va ser molt popular, que és la Criolla. La Criolla estava en el carrer del Cim. Era tan famós pel públic que estaven a la sala com pels que hi venien a actuar. I va actuar la famosa Josephine Baker amb el seu conegut ball de les bananes. Però és que, esclar, entre el públic hi podíeu trobar el Jacinto Benavente, en Jean Genet, en Douglas Fairbanks, Suárez i Fritz, la Simone Weil, un públic molt divers. Tan divers que inclús hi havia un periodista que es va fer molt famós perquè ell va ser el que va encunyar la frase Barri Chino. Per què? Perquè en sortir una nit d'un cabaret, allà a l'arc del teatre va veure que sortia un xinès d'un altre local. I va dir que això era com un barri xino. I des d'aquí sempre s'ha utilitzat aquesta denominació. La Criolla i el seu propietari eren molt especials. Hi havia sempre baralles, hi havia moltes coses. I llavors el propietari, que es deia Antoni Sacristán, era una persona com el seu cabaret. Tenia en el despatx una imatge de la Moreneta, el més normal, però també hi tenia un mirall vidre, que va ser el primer que va haver-hi a Barcelona, que ell podia veure tota la sala i veure qui era el que es barallava, qui era el que no es barallava, etcètera, etcètera. També tenia una sortida secreta i un reservat, molt i molt reservat, molt especial. Bé, això és el que passava allà. Posteriorment hi van haver-hi diferents locals que inclús han arribat fins als nostres dies, com va ser el Bataclan, el Còmic, l'Arnau, l'Apolo o el Molino. Però qui eren les reines del cabaret i del paral·lel eren les vedets. Les vedets aixecaven passions i mai més ben dit era realment així. El regne de la ploma i de la malla
era impagable. Hem de tenir en compte que hi havia una censura molt forta i que se sortia d'una època en què les vedets actuaven, però quan aixecaven l'aixella tenien que portar una cosa que se'n deia una sobaquera, que era amb uns serrells penjant, perquè es veu que un punt d'erotisme horrorós eren les aixelles de les dones. No sabem ben bé per què, però així era. A llavors, els espectacles cada vegada van ser més vistosos, amb una gran riquesa de vestuari i d'extravagàncies, totes les que vulgueu, i una mica més. Ara hi ha una cançó que s'ha fet famosa internacionalment i que molta gent no sap, però és feta i composta per un català, que és el Fumando Espero. La música és de Joan Viladomat i la lletra de Félix Gallo. El tango aquest couplet, perquè és un tango couplet, el va composar el 1922 per una revista que es va dir La Nueva España, que no va tenir cap èxit, ni un, res, no va durar ni dos dies. La primera a cantar-lo va ser una cupletista molt famosa, llavors que era Ramoncita Rovira, però l'ha cantat tothom, la Libertad Lamarque, la Bella Dorita, la Imperio Argentina, fins i tot el va cantar el Carlos Gardel i arreu del món. Ja no cal que us expliqui que la Mari Sant Pere va fer unes paròdies magnífiques del Fumando Espero. Bé, de tota manera s'ha de dir que aquest Fumando Espero era molt transgressor, perquè amb el que fumava era cocaïna. I és conegut en Viladomat, perquè anteriorment havia fet el tango a la cocaïna. Però és que la cocaïna corria per tots els locals, d'una manera com ara les Coca-Coles, exactament igual. Us vaig a llegir només un trosset que la censura va treure i que no s'ha pogut cantar. Potser ara tornaríem a estar igual. Diu, tras la batalla en que l'amor estalla, un cigarrillo es siempre un descansillo. Y aunque parece que el cuerpo languidece, tras el cigarro crece su fuerza y su vigor. Bé, us deixo que gaudiu del Fumando Espero.